si aquest Nadal no saps què regalar. D'agull de goma et dona un cop de mà. Tenim un muntatge original. Deixa't caure pel Victòria aquest Nadal. Aquest Nadal. Vine a viure la màgia del nostre espectacle. Aquest Nadal. Convida la família, veuràs un miracle. Recomana-ho als veïns, A la tieta i als cosins. O el teu marit. Hi ha rialles i emocions. Entre baralles i cançons. amb to de pit. Aquest Nadal pots regalar un teatre familiar. 18 actors i 11 músics, tot és espectacular. Som de Gom i ens agrada el musical. Porta tota la família a Escaramunt.